Benvinguts a Curtmetratges, Canal 56, un nou programa on els portarem, en aquest cas, un nou director i un nou curtmetratge. En aquest programa d'avui el director és d'aquí, del terreno, és de ben prop d'aquí, és concretament d'Alcanar, i porta bastants d'anys dins del món del cinema, la seva afició, la seva debilitat. Podem començar com un hobby i ja veurem com acabarà. I ha fet diferents treballs i què millor que ell per explicar-nos el que hi ha i el que veurem després al final de l'entrevista. Tenim amb nosaltres el Lluís Ortega. Hola, Lluís, què tal? Com estem? Hola. Bé, molt bé. Ara deia la introducció, Lluís, que són ja molts d'anys que portes dins del món de cinema. Com se't va acudir començar a fer treballs dins del món del cinema, començar a fer algun curtmetratge, després has fet llargmetratges? D'on va sortir tota aquesta afició? Bueno, això suposo que se naix, no? Vull dir, jo quan era menut sempre estava mirant pel·lícules ochenteres, vaig créixer en les pel·lícules de tota la vida, de Indiana Jones, del Robocop, de Regreso al Futuro. Llavors, és una afició que ja porto dins i quan vaig poder, ja, com tot cineasta, vaig demanar la càmera a casa i amb els amics t'ajuntes i comences a provar cosetes i a fer aventures i a contar les teves històries de la manera que pots, audiovisualment parlant. Entre els treballs que has anat fent, que has fet, per exemple, Entre bessons, Ovella negra, La noche de Laura. Què ens pots dir així de passada d'aquests projectes que potser són els que més nom t'han tret ja, perquè has fet altres treballs, però potser estos són els que ja s'ha vist un bot de qualitat, no? Bueno, són projectes que a mi sempre m'ha agradat fer una mescla de gènere. Llavors, Entre bessons va ser el primer que vaig fer així, que es va estrenar en auditoris. Llavors, era una mescla d'una mica d'intriga, d'amor, una miqueta d'una història així rebuscada. Llavors, vaig decidir fer Ovella negra, que va ser la segona part, però ja amb més mitjans, més gent i incloent ja tot un munt d'acció, efectes especials. Continuava la història, però inflant-la més. I la veritat és que estic molt satisfet. Ovella negra és una de les meves obres preferides per a mi. I després La noche de Laura va ser un curt que vaig inventar una història també intrigant sobre fantasmes i vaig intentar endinsar-me una mica en el tema una mica més de terror, sense arribar a res, a un terror massa espeluznant, però vaig voler mesclar el terror amb el romanticisme i una mica la intriga. Llavors, a mi m'agrada molt sempre mesclar tots els gèneres possibles, com a les pel·lícules aquelles que teníem als 80 tan especials. O sigui que Entre bessons i Ovella negra diríem que és la primera i segona part de la mateixa trama, no? Que Entre bessons fas tu dels bessons. Com treballes una... Sí, després va el muntatge i tal, però com treballes una obra, o en aquest cas una pel·lícula, en la que són dos bessons i tu fas el personatge dels dos? Com s'organitza? Perquè, bé, si tens un guió, tu vas seguint el guió, però en aquest cas has de fer el guió d'un, el guió de l'altre, mesclar-lo. És molt complicat fer, en els mitjans que tenies en aquell moment, fer una cosa d'aquestes? La veritat és que una miqueta complicat sí que va ser, però me vaig preparar molt, perquè un bessó portava el cabell llarg i engominat, així tot cap atràs, i l'altre bessó portava el cabell curt. Llavors, el que vaig fer, a part, jo treballo sempre la informàtica també m'ha agradat molt i els efectes especials també, creo efectes especials i m'agrada investigar i tal. Llavors, vaig fer primer tot el metratge del que seria el bessó amb el cabell llarg i una vegada llavors va ser molt arriscat, perquè me'n recordo aquella tarda que si ens equivocàvem se n'anaven 6 mesos d'escuda de cabell perquè vam quedar en una peluquera en un pis. Primer vam gravar tot el que és el metratge aquest del primer bessó, després vam gravar el moment en què s'unien els dos bessons i feien el diàleg, en el qual vam partir la pantalla, vam gravar en un lateral
tot el bessó, com feia tot el diàleg. Llavors vam deixar la càmera en el trípode, tot preparadet, la peluquera em va tallar el cabell, em vaig posar a l'altre costat i vaig fer de memòria tota la parrafada de l'altre bessó. I llavors, una vegada tenien l'escena aquesta, doncs ja durant els següents mesos vaig fer tot el metratge del bessó que Àlex, que és el protagonista d'Ovella Negra. Menos mal que no va haver un error en el bessó del cabell llarg, perquè si no... no quedéssim... Bé, seguim i dit de totes les teves inquietuds, les ganes de fer coses, se corrige un dia la idea de fer un fan film sobre Indiana Jones. Sigues començant pràcticament de zero, perquè la idea era tinc aquesta idea, no sé com l'he de fer, i bueno, han passat ja uns anys i resulta que has fet un llargmetratge de fan film d'Indiana Jones, has fet un segon llargmetratge que s'està acabant i has fet un curtmetratge, que és el que veurem després. Explica'ns una mica com t'ha de vindre la història, com ha anat funcionant, com ha anat tirant endavant, quanta gent està al voltant, perquè jo he vist imatges i al final hi ha molta gent. O sigui, el que vas començar en una idea de que m'agradaria, no sé com ho faré, s'ha anat fent gran i realment aquí has gravat a mig territori. Explica-mos, Lluís, tot això, una miqueta la història d'aquesta locura que ha donat pas a 2 llargmetratges i un curt de moment. Sí, bueno, jo soc molt fan d'Indiana Jones. Com he dit, el cine dels 80 és la meva passió i Indiana Jones és el que més destaco. Llavors, un dia, després d'haver fet ja les pel·lícules en català i haver estat participant també en festivals nacionals, dic, tinc ganes de ja passar a tema internacional, a algo d'interès mundial, no? I com que coneixo tant de l'univers expandit d'Indiana Jones, els còmics, les novel·les gràfiques, els llibres, i m'agrada sempre investigar i passar-m'ho bé. Llavors, un dia, comentant amb Jonathan Jiménez i Benjamí Dalmau, que són 2 amics cineastes també, i vam comentar-ho de fer això, de fer el fanfilm i tal. I, bueno, a lo tonto, vam ficar un anunci i ens vam quedar parats perquè Indiana Jones agrada a més gent de lo que ens pensem. Ens va aparèixer l'estètica Sílvia Forcadell d'Amposta, que ens va dir que ens faria tota la peluqueria, tot el que era el maquillatge de les pel·lícules que volguéssim fer Indiana Jones, que a ella li encantava. El Gran Hotel Peníscola ens va voler ser l'esponsor i ens ha estat pagant la publicitat, inclús tratges de la Gestapo, de tot el que és el vestuari, me'l va comprar ell. Jo què sé, el càtering, tot el que era el menjar de això, l'ISL me'l va pagar. Jo què sé, és que Vivers al Mau també me'l va comprar gorres, ha sigut espectacular. I el més bo és que al ser també Indiana Jones, al ficar-ho per internet i ara necessitem això, ens van sortir associacions de recreacions històriques que ells mateixos han volgut participar en els seus tratges i armament de la Segona Guerra Mundial alemana, de alemans, i bueno, li han donat una qualitat a la trilogia que és espectacular. Els Milites Gloriae, els fets històrics, els còdex bèl·lics, els cavallers d'Urrea. Al final, entre Peníscola, que hem gravat a Vallderrobles, al castell de Vallderrobles, han buscat tots els castells possibles. El castell d'Ulldecona, la torre de la Carroba d'Amposta, els túnels de la Sénia, i al final, amb tot això arreplegat, han fet un castell que surt a la pel·lícula, que és gegant, i volem representar el castell de Bebelsburg a l'última part i és el que han fet en tota aquesta acumulació de recursos. I sobretot, Indiana Jones no podia faltar sense cavalls. I va voler participar a la hípica Paulí Hospital de la Sénia i ens han fet, nosaltres li vam demanar només que fes una mica de passejar a cavalls perquè sortís i al final ens han volgut fer les escenes d'acció, ens han volgut fer de dobles, ens han donat hasta classes d'hípica i tot per a la pel·lícula. Al final estem molt agraïts i estem supercontents d'haver fet Indiana Jones perquè les ajudes han sigut espectaculars. Llavors, ara, Lluís, el llargmetratge que teniu acabat està penjat se pot visualitzar? Se pot visualitzar el primer, l'Indiana Jones i la Corona d'Espanya, que és el primer llargmetratge. Molt bé. Després vam fer el curtmetratge d'Indiana Jones i el retorn del Snyder,
i ara estem acabant el llargmetratge Indiana Jones i el santuari de l'Ordre Negra. Lo primer, es pot veure a algun canal en concret? Teniu algun canal de YouTube o alguna web? On se pot veure? Sí, a YouTube, buscant Indiana Jones i la corona d'espines o al canal d'Indiana Jones Tarragona, s'ho pot trobar per allà. Molt bé. I ara sí, ara anem a parlar de lo curtmetratge que veurem ara d'aquí, no res, d'aquí 5 minuts, que és Indiana Jones, el retorno d'Elsa Schneider. És a dir, aquí la Elsa Schneider té tota la pinta de ser una alemana, algo deu haver de trama en Hitler, ho he de saber. Mos expliques una miqueta, el que puguis explicar del curtmetratge, per una banda, d'on surt la idea, on localitzeu les gravacions i després una miqueta la trama del curtmetratge que veurem. Bueno, vam acabar el rodatge del Santuari de l'Ordre Negra i llavors jo tenia ganes de promocionar una mica el canal perquè d'indie-fans n'hi ha per tot el món. Nosaltres subtitulem cada projecte en anglès i llavors ens segueixen d'Alemanya, dels Estats Units, de tot el món, els projectes, perquè d'indie-fans n'hi ha un munt. El seu fanfilm són projectes que fan els fans per als fans. Llavors vaig pensar què hi ha més comercial que un personatge que tan genial com la Elsa Schneider, que si ens en recordem a Indiana Jones i l'última cruzada, se caïa a l'abisme i desapareixia. I era un personatge que sempre, qualsevol indie-fan havia volgut saber més. Per què? Perquè precisament era la parella de Harrison Ford a la pel·lícula, però a la tercera li robava tot el protagonisme Sean Connery. I llavors és un personatge que volia saber més, però no te donava prou. I vam pensar, i si tornem, si rescatem el personatge d'Elsa Schneider i d'una manera d'un curt ben fet, en mitjans, perquè ja que tenim els tratges de la Segona Guerra Mundial que els podem tornar a usar i altres recursos, i justament aquí al canal vam trobar una actriu que era igualeta a l'Alison Doty, a la Elsa Schneider original, que era clavada i li vaig comentar, jo no la coneixia, i li vaig dir, sabia que era model i tal, que havia fet cosetes de model. I sí, m'ha dit en seguida que sí. I bé, vam començar llavors en la trama i va ser molt bo perquè jo volia parlar sobre els templers, perquè era un detall interessant on se pot rebuscar molt en la història. I justament vam buscant a algú que tingués del Renaixement, algú que tingués un tratge de templers, vam donar en Amador Gisbert, que és el president de l'Associació Templera d'Espanya, i ens va dir que també, que volia col·laborar. I no només deixant els metratges, sinó interpretant el personatge de l'antagonista del curt. I de passo ens va dir, voleu gravar a les catacumbes del castell de la Suda de Tortosa, que allí mai s'ha fet un rodatge de ficció? I nosaltres, evidentment, li vam dir que sí. Vam dir, claro, no podem dir que no, no? I deixem-ho veure. I sí, vam estar 12 hores tancats a les catacumbes, rodant i rodant i rodant, tot planejat, en storyboards, en el guió tot marcadet, tot cada pas, i allí vam estar tot un dia gravant allí baix i la veritat és que estic molt content del resultat. I molt agraït. Doncs molt bé, Lluís. Ja anem a donar pas en seguida al curtmetratge. Agrair-te que hagis estat aquí amb nosaltres per explicar-nos aquest curtmetratge. Suposo que ens anirem veient perquè tens algun treball més, perquè crec que La noche de Laura també és un curt, no? Sí, és un curt. També a la pròxima ronda de curtmetratges l'haurem de passar i també ens informaràs quan acabes la pel·lícula, el segon llargmetratge d'Indiana Jones, i a mi ja ens faràs una explicació. Lluís Ortega, director de cine d'aquí, de les nostres terres, d'Alcanar, moltíssimes gràcies per haver atès a la nostra gent. Moltes gràcies a vosaltres. I en tots vostès, ja seguidament, Indiana Jones, el retorno d'Elsa Schneider. Que disfruten del curtmetratge. Dame la otra mano, cariño, no puedo sostenerte. ¡Elsa! Indy, ¿a qué esperan? Llevamos horas aquí.
Además, te han confiscado el mapa. Tranquilo, les he hecho el cambiazo. Solo tienen un papel con 4 garabatos. Bien hecho, Indy. Estas cuerdas deben ser una especie de tortura nazi. Esto es intolerable. ¿Falta mucho? Guarde su saliva. Van a ser interrogados. Puto americano, tú sabes estar callado. Falla me va a matar. ¿En qué lío me he metido? ¡Hi, Hitler! Encantada de volver a verte, Jones. No me mires así. Me estás viendo a un fantasma. No estoy seguro de ello. El señor Orejas Bonitas no tiene nada más que decir. Llámale Junior, mujer. ¡Sala! No me llames Junior. Pero tu padre no te llamaba así. ¡No! Tranquilicémonos, Junior. ¿Cómo sobreviviste? Aquí hago yo las preguntas, Dr. Jones. Esto es un entregatorio. Se le ha requisado este mapa. Explícanos hacia dónde conduce. Indy, os van a fusilar después de esta charla. ¿Cómo te has dejado capturar? ¿Cómo sobreviviste? Es una larga historia. En el mapa, 1000 pasos hacia el sur. Después de las cascadas, hay una X. ¿Qué significa? Eres implacable. ¿Todo en orden, doctora Snyder? Escúchame, ¿quieres escapar o no? No quiero tu ayuda. ¡Yo sí quiero! ¡Yo sí quiero! Idiota y orgulloso hasta el último instante. Clávamelo en el corazón, cariño. Mejor tú que la Gestapo. Sé discreto. Herr Zimmermann, ¿puede darme el fuego? ¡Indy, ayuda! Seguidme. Por ahí hay un túnel por donde podéis escapar. Reúnete conmigo mañana en esta dirección. Tenemos que hablar. Sabrán que nos has ayudado. No te preocupes por eso. Doctor Jones, le estaban esperando. ¿Creía que no vendrías? ¿Una copa? Por supuesto. Enseguida, Froilán. Es mi hermana, Adalia Schneider. Por ti. Después de lo de esta mañana, ¿sigues sin fiarte de mí? Por supuesto. No es la primera vez que intentan envenenarme. Desagradecido. Me sorprendes, Jones. ¿Sabes que traicioné a Donovan por ti? Sí, le diste un cáliz de oro. Sígueme.
¿Desconfiado? Lo siento. No me fío de una mujer que lleve una esvástica bordada en las bragas. Vamos, cariño. Yo no llevo estas cosas. Por tercera vez, ¿cómo sobreviviste? La caída no me mató, pero me destrozó la espalda y las piernas. ¿Y cómo saliste de allí? El caballero y el poder curativo de Grial me salvaron la vida. El caballero. Pero desde el fondo de ese abismo se despertó un espectro tenebroso. ¿Un espectro? Sí. Escondí la copa en las catacumbas y logré escapar. ¿Ese espectro se presentó con algún nombre? El caballero de Grial, antes de morir decapitado, lo llamó Don Monsagro de Heredia. He leído sobre él. En el siglo XIV, Heredia fue exageradamente radical entre los caballeros templarios del Papa. Era un verdadero carnicero que disfrutaba mutilando a sus enemigos sarracenos. También era conocido por no acatar las órdenes de su rey. El rey Jaime II le mandó a la hoguera por hereje. Nadie de su orden hizo nada por salvarle. Voy a volver. Quiero el Grial. Y quiero que tú me acompañes a Alexandreta. Cariño, ¿usas siempre la cama para conseguir tus objetivos? No, esto es por los viejos tiempos. Ha sido maravilloso, Indy. Te quiero. Y yo a ti, aunque no te lo merezcas. ¿Creo que te gusta mi dibujo? Las trampas, el gran sello, el abismo, las catacumbas y aquí escondiste el Grial. Bien. Bueno, ¿hacemos las maletas? ¿Quién te ha dicho que te he perdonado? ¿Tienes prisa? Ninguna. Tienes todo el día para castigarme por mis pecados. Bien, porque hoy no saldremos de esta habitación. Me parece justo, Indiana Jones. Vuelve a repetirlo. Me gusta cómo suena. Estamos exactamente debajo del gran sello. Será difícil sacar el Grial de aquí. Puedes conseguirlo. Ya. Esto me recuerda a Venecia. Solo es una rata, con alas. Cabrón. ¡Es aquí, Indy! Lo escondí en este agujero. Ven.
Infieles sarracenos, débiles hombres del desierto, Saladino como osa mandar sus hombres a este templo. Por favor, no somos sus enemigos, somos ingleses. Tenga piedad de nosotros. Nadie por favor. escapa de lo inevitable. El acero de mi espada se encargará de hacer justicia. Por favor, os suplico clemencia. Comportaros como dignos enemigos. No lloréis como vulgares campesinas. Que Dios se apiade de vuestras almas. Relájate y deja a los ingleses en paz. Como osáis, mameluco infiel. Mameluco. No es un espectro. A un espectro no le golpea una piedra. Soy la reencarnación de don Monsagro de Heredia, el templario más honorable que ha existido. Entrégame el cáliz de Cristo. Tenemos que recuperar la ciudad santa de Jerusalén. Y el santo grial lo hará posible. Indy, no. Tírame el grial. Me estáis poniendo nervioso. Tú no vas a dispararme, cariño. ¿Queréis al grial? ¿Queréis al grial? ¡No! Indy, lo siento. Supongo que no tenemos nada más que decirnos. Hasta nunca, doctora Snyder. Cuéntame, ¿andas inmerso en alguna nueva aventura? Esta tarde voy a viajar a Nueva York. Tengo que encontrar a Sofía. Es una medium. Temo que la están acechando los alemanes. Espero que no te metas en apuros. Bueno. Mira, papá, abre esto. Junior. Marcus y yo hemos pensado en dedicar toda una zona del Museo Barnett para el cáliz. Esa zona llevará tu nombre, por la labor de toda una vida su investigación. ¿Qué te parece? Hijo mío, os lo agradezco mucho. Pero incuestionablemente el cáliz es falso. Fíjate en el perfil del corte. No puede ser. Junior, ¿cómo puedes dudar, hijo mío? Aún te queda mucho que aprender. Eso lo dirás tú. La soledad te ha vuelto muy chistoso, por lo que parece. ¿Soledad? ¿Yo? He empezado a salir con una gran mujer. Estoy seguro que te encantará en cuanto la conozcas. Me alegro por ti, viejo cascarrabias. Se te ve feliz. Dime,
¿Dónde la conociste? La conocí en su show. Es una gran artista. Ven a casa algún día a tomar un batido. Willy estará encantada. ¡Papá!